Porro. Bròquil. Bleda, escarola o fonoll. Són algunes de les verdures i hortalisses de temporada que podem trobar en qualsevol hort i també el de Cal Cerdà. En Joaquim, en Marçal i en Marc, el soci capitalista, són els idearis de Mercat Vallès, una iniciativa nascuda ara fa 2 anys amb la voluntat de comercialitzar aliments ecològics, de proximitat i artesanals, i establir contacte entre productor i client. Estan treballant per aconseguir el distintiu del CCPAE, el Consell Català de Producció Agrària Ecològica. Cada setmana aquests agricultors elaboren cistelles ecològiques per repartir entre els seus consumidors. Una mica el que busquem és que cada temporada pues, hi ha uns tipus de cultius diferents i adaptar aquests cultius a l'època que estem. El bròquil, la col, bledes, tots aquests productes que són més d'hivern, i després hi ha de cara a l'estiu pues, el tomàquet, pebrot, albergínia, carbassó, que no és tan maco com la gent ho veu al supermercat, però el sabor canvia molt, la veritat. Tenim molta gent que un cop ha provat les nostres verdures o verdures de qualsevol productor ecològic o d'alguna altra història, pues, hòstia, diu, uau, hi ha un altre món aquí. Fan fins a 35 cistelles per famílies amb un perfil concret, clients molt fidels, conscienciats amb el medi ambient i majoritàriament de Cardedeu. També treballen amb cooperatives, restaurants i botigues de la zona. Malgrat la diversificació, els seus creadors asseguren que els costa consolidar el negoci i no descarten en el futur ampliar la varietat de productes amb arbres fruiters i fixar-se en l'apicultura.